I això és una cosa que us porta a dir-vos que jo he parlat amb gent i gent relacionada, amb la gent que ha estat a la presó, amb la gent que està imputada, i hi ha un missatge clar i crec que és molt important. El dia 21 hem de guanyar i demostrar que som majoria al món, guanyar i demostrar que la declaració de la República es va fer la proclamació perquè érem majoria, perquè aleshores, el dia 22, hem de guanyar la República i tindrem tot el dret democràtic avalat per la llei internacional per guanyar la República. Pacíficament, però amb desobediència, amb determinació i expulsant a l'estat espanyol del nostre territori pacíficament, però com us dic, amb desobediència i determinació gandiana. Això ja està inventat, ho va fer Gandhi i ho ha fet altra gent a lo llarg de la història. Hem de fer fora l'invasor del nostre territori i això no es farà ja amb la revolució dels somriures. Es farà amb la revolució dels comitès de defensa de la República que hem d'engreixar, ens hi hem d'apuntar tots perquè seran clau per fer fora l'estat espanyol de Catalunya. Ho va dir ahir un militar espanyol. No tenen res a fer amb nosaltres si una bona part del poble català s'organitza per fer fora a l'estat espanyol de Catalunya. Ho hem de tenir molt clar perquè això s'haurà de fer a partir del dia 22. Però per fer això, la gent que jo he parlat, que està relacionada amb gent que ha anat a la presó, advocats i gent mateixa que ha anat a la presó, dels que no diré noms per qüestions òbvies, perquè si no demà ja tindríem problemes, a mi em diuen, a partir del dia 22, no feu que siguin els polítics els que facin el pas endavant. Perquè si són els polítics els que fan el pas endavant, amb tancar-los a la presó, ja està, ja ho tenen fet. Ho tenen molt fàcil. Qui ha de fer el pas endavant és el poble, amb l'esperit de l'1 d'octubre. Milers i milers i milers i milers de persones, perquè aquí ja no tenen presons per tanta gent, ja no ens poden aturar, ja no tenen ni exèrcit ni policia, res que pugui aturar el poble català, perquè el gran problema que tenen és que durant el franquisme entraven en un poble, afusellaven els caps polítics, culturals, la gent que tenien en contra, bombardejaven la població i ja havien acabat, perquè la por s'havia extès i havien guanyat. Ara no ho poden fer, això. No poden entrar a qualsevol població catalana i tirotejar la gent, afusellar la gent, matar la gent. Ja no ens poden matar. I com que no ens poden matar, i som majoria, els podem guanyar sense problema. Però ells juguen a la guerra psicològica i es pensen que infundint por, com bé va dir ahir un militar en una entrevista, ja ens tenen guanyats. Però també van dir, si us organitzeu, si controleu els llocs estratègics i aguanteu una mica, ells no tenen res a fer, perquè a l'estat espanyol està literalment podrit de corrupció, enfonsat completament econòmicament, és el darrer país d'Europa per darrere de Grècia amb deute. Ara mateix, dintre de 4 dies, ni li compraran deute ni es podran endeutar més. I l'estat espanyol està sobrevisquent del graner, del gran graner que tenen, que és Catalunya. Si Catalunya, que és el gran motor, es para, l'estat espanyol cau. I a partir d'aquí, a guanyar el territori i a fer-los fora. Insisteixo, si guanyem clarament el 21, perquè si no guanyem el dia 21, no tenim absolutament ninguna força per després dir que ens empara la democràcia i el dret internacional i ningú país ens seguirà. D'aquí que aquestes són les eleccions més importants de la història de Catalunya. Per una banda us vull dir que si demostrem el dia 21 que som majoria, ho tenim guanyat, si ens organitzem comitès de defensa de la República. Aquí estic amb la CUP, completament. Sempre ho he estat en aquest sentit. Comitès de defensa de la República, a organitzar-nos i a fer fora l'estat espanyol de casa nostra. I per l'altra banda, que sigui el poble qui prengui la iniciativa, perquè si no,
Si depenem només, si els exigim només als polítics que la prenguin, els polítics van a l'escorxador, se'n van a la presó i la rebel·lió s'ha acabat. Si us plau, 21 de desembre anar a votar i 22 de desembre a guanyar la república, a guanyar el territori, a fer fora l'invasor, a guanyar Catalunya. Perquè si ens organitzem, ningú ens pot guanyar. Ni Espanya ni Europa. Insisteixo, ni Espanya ni Europa. I Europa, com em diu un bon amic eurodiputat, molt bo, no ens fixem amb el borratxo del Juncker i tota la púrria que hi ha a la cúpula d'Europa, que són purament titelles burocràtiques. Entremig, diputats a diferents països, molta gent de la premsa, molta gent de la política, ens fa costat, però necessita que li donem les raons per poder-nos reconèixer. I hi ha molt mala maror en contra d'Espanya, perquè Espanya, i suposo que aquí ho entendrem tots, és un país que no es fa estimar, tampoc per Europa.